Conten les llegendes que un bandoler molt famós va amagar un tresor a les muntanyes d'aquí al voltant. El bandoler s'havia enamorat d'una princesa que vivia en aquestes terres, aquí, a prop de Tallà. Molt bé, doncs ara penseu en coses que es podrien millorar del poble i en d'altres que creieu que són iniciatives positives. I aquesta princesa era d'unes terres a prop d'un poble que es diu Tallà. Coneixeu, no? L'escoltisme i el viatge és un moviment juvenil. El que va passar va ser que aquest bandoler va enterrar un tresor. Internacional i de voluntariat. Ara un arqueòleg que ens ve a demanar ajuda per buscar aquest tresor. Voleu ajudar-lo, follets? Sí! Anirem a buscar el tresor. Ho provem o què? Però si per casualitat el primer intent no surtis bé, hem d'aprendre a estar de bon humor. És un moviment educatiu i llavors s'intenta inculcar uns valors a tots els infants i joves que hi participen. Tot de valors que intentem i creiem que farien una societat millor. Anem-hi. Vamos. El cau és un espai on venim habitualment els dissabtes i vaja, doncs, fem activitats amb els nanos, o sigui, aprenem a jugar junts i a aprendre coses junts. Però quan vas creixent, doncs, tu segueixes passant bé, però ja passa a ser no només anem a fer juerga, sinó que també tens un cert compromís, no? Com a activitats fem de tot, des de tallers, a gincames... Són molt variades les activitats que fem. Aquesta frase, què creus que és? Positiu o negatiu per la convivència del poble? Confrontació. A part de perquè s'ho passin bé i tot, no? Doncs que darrere fons també aprenguin o reforcin alguna de les qualitats que tenen o aprenguin alguna de nova que potser no tenien tant estudiada o que vete a saber que es donin compte de coses que no s'havien donat compte del que els envolta. No? Ara, de totes les coses negatives que hem posat aquí, busquem una solució perquè passin a positiu. Podríem fer més activitats que... O sigui, per més diferents tipus de gustos perquè participés més gent. Crec que això de conviure junts ens fa veure les coses d'una manera diferent, no? I ens ajuda, doncs, a... potser ser, a través del joc i aquestes coses, més crítics amb el que ens envolta.